La senyora marquesa s'haurà oblidat de la meva presència. Li heu dit, per favor, que espere ser rebut des de fa quasi una hora? Bé, veig clar que la senyora marquesa no ha de rebre'm avui. I jo encara tinc moltes coses a fer. La senyora marquesa us prega que la perdoneu. Serà amb vos d'ací una breu estona. Déu totpoderós, si resulta que sí que tens llengua. Amb el vostre permís, senyor. La senyora marquesa m'encarrega que us diga que podeu disposar de tot quan us vinga de gust. No m'apeteix res, gràcies. Particularment, jo vos havia d'aconsellar-vos aquest vi de Xipre, de sabor exòtic. Està bé. Però digues-li a la teua mestressa que encara em sentiria més honrat en la seva presència. La senyora marquesa no necessita del meu concurs per a saber tot el que passa a l'interior d'aquest palau. M'acceptaríeu potser una altra copa d'aquest vi, senyor? Està bé, està bé. Ja n'he begut. I ara què? Quina cosa més voleu tots vosaltres de mi? Oh, no, senyor. Únicament és que... sembleu un assalt a l'escenari. Ah, això. És ben senzill. A l'escenari... No, i la vostra veu? Més vibrant, amb més cos, no és això. Així, parlar amb tu, no tinc que preocupar-me per col·locar-la. Voleu dir que, quan actueu, no us produïu sobre l'escenari exactament el mateix que en la vida real? No. Això seria impossible. Si no, no arribaria a transmetre els sentiments del personatge. Heu dit els sentiments dels personatges. Voleu dir això exactament? O, potser, us referiu als vostres propis sentiments? No. Vull dir que quan hom actua, arriba a un punt... Les socials són també una convenció. Es pot accedir de la misèria al poder i del poder a la misèria. Els estatus socials poden ser invertits. Decididament, tu seràs una d'aquelles que estaven subscrites a l'enciclopèdia d'amagat. Un lloc a la societat. Senyor? Aquest vi tan dolç no m'ha de caure massa bé. Un còmic. La professió més menyspreada i envejada alhora. Jo mateixa No voldria... m'estranya. Ser criada també significa actuar, representar el teu No, paper. no. No és això. Es tracta d'una cosa més senzilla. Jo he actuat per a vos. He fet un personatge. I vos, en la vostra experiència, no heu estat capaç de descobrir-lo. Què vols dir? No et comprenc. Vol dir que jo no sóc la criada de la senyora marquesa. Jo sóc la senyora marquesa. No sigues ridícula. Això és impossible. I per què no? Quantes vegades heu vist vos a la senyora marquesa? 2? 3? Aquestes són les ordres que he donat al meu mayordomo.